Ens trobem en el Palau de Constantinoble, amb la vella emperatriu, una dona que a pesar dels seus anys es conserva molt bé, no? Bona vesprada, emperatriu. Bona vesprada. M'agradaria fer-li unes preguntes a les quals també m'agradaria que responguera amb tota la sinceritat del món. Clar, abans. Digueu-me, què us sembla Tirant? Com el descriuries? Tirant. Tirant és un xic molt cavallerós, a més d'atractiu. És un home molt valent, em pareix preciós l'estima que li té a Carmesina, la meva filla. Perquè encara que penseu que pot ser un home que tan sols pensa en les batalles i les armes, també és un home molt romàntic i meravellós. Bé, podeu dir-me, sincerament, per què va fer-li infidel a l'emperador? No sé per què, però tenia el pressentiment de que anaves a preguntar-me això. Vaig ser infidel perquè em sentia molt sola. L'emperador sempre està ocupat en coses de guerra i no té temps per a mi. I jo necessito tindre a una persona que em presti atenció. Clar, tot això que vol una dona. I per què Hipòlit? Que per què? Quan el vaig veure per primera vegada, em vaig quedar fascinada per la seva encantadora sonrisa, per els seus ulls grans i profunds, els seus llavis, em vaig enamorar a l'instant. Bé, aleshores es va enamorar d'Hipòlit i digueu-me, és cert que el va fer entrar d'amagat a la seva cambra i li va tenir tancat 7 dies? Sí, és cert. El vaig tindre en la meva cambra 7 dies i van ser els millors dies de la meva vida, durant els quals em vau girar en secret a les paraules i els jocs prohibits dels enamorats. L'única persona que entrava era una donzella de molta confiança, que ens traia el menjar. Bé, moltes gràcies per com dir-ho, aquestes xicotetes confessions de la seva vida un poc íntimes, però esperen haver sigut molt indiscreta. No passa res, bonica. És el teu treball i gràcies a tu perquè m'has fet recordar aquells temps. Hola, ens trobem en el Palau de Constantinoble amb la vella emperatriu, una doma... Corta. Sincerament, perquè... Va, perquè... No!